sobre els suplements de moda i 4 coses que algú t'havia de dir. Hey! Omega 3, boníssim, l'oli de peix per a desinflamar-nos, però de res te servirà si estàs tot el dia consumint olis de palma, olis refinats i ultraprocessats. Per tant, abans de menjar això, deixem de menjar les altres coses. Ashwagandha, superbona per regular el cortisol. Anirà superbé potser per descansar, però de res servirà si anem a dormir a la 1 de la matinada mirant pantalles, on ens aixequem i ens tanquem directe a una oficina, sense que la llum del sol ens toqui una mica i ens despertéssim. Per tant, hàbits a l'exterior abans que això. La proteïna, jo la guardo aquí, els tàpers estos d'animals. Doncs de res de servirà si no portem una dieta equilibrada i mengem les proteïnes que toca al final del dia. Això ens ajuda si ens costa arribar, si ens costa menjar allò que hauríem de menjar. Però mai això és la solució, aportar una dieta dolenta. La creatina, el sang grial del rendiment, de la millora al gimnàs. Però si anem a entrenar i no movem aquells quilos que ens toquen, no li donem aquella intensitat que necessitem, això no ens farà res, tirar els diners. I el magnesi, boníssim per relaxar-nos, per agafar el son, però de res servirà si a les 6, 7, 8 de la tarda ens estem fent cafès. Ens han fet 6, 7, 8, 9 cafès durant el dia. L'últim cafè a les 12 de la 1 del migdia i el magnesi per la nit ens ajudarà a recuperar-nos i a relaxar-nos. Per tant, els hàbits abans que totes aquestes pastilles. Tenim molt al cap suplements. El primer que em pregunten sempre és suplements. Primer, descansem bé, prenem el sol, mengem bé, movem-nos bé. I quan ja hem arribat a un nivell, comencem a donar-nos aquestes ajudes que ens poden aportar els suplements. I segueix-me si vols saber-ne més.